Ni una ni dues, sinó tres dones han estat les protagonistes aquest divendres del Dansàneu. Lídia Pujol ha omplert de gom a gom l'església de Sant Joan d'Isil. Totes les entrades s'han venut per veure aquesta cantautora instal·lada a la Segarra, acompanyada del teclista Dani Espasa. Pujol ha presentat part del seu actual projecte Iter Luminis en una església presa per la llum de les espelmes. Iter Luminis és un projecte que, segons la seva pròpia autora, s'inspira en el bé comú, el compromís amb el territori i el llegat patrimonial. Per això Pujol s'ha mostrat emocionada de formar part del cartell del 28è Dansàneu. Llocs de trobada com aquests que fan i que conviden el millor de les persones. Trobades, bellesa, patrimoni, recordar una mica d'on venim i convidar-nos a recrear i anar més enllà d'on venim, saps? Això que deia Llull, que diu trobar l'amic un home que moria sense amor i preguntar a aquell home per què moria sense amor. I aquell home respongué que ningú li havia donat coneixença de l'amor. Jo penso que hem vingut i hem nascut per descobrir què és veritablement l'amor a cada petjada i a cada moment de la vida fins al darrer instant. I la llum de les espelmes de Lídia Pujol ha donat pas a la de les falles de Júlia Ferrero, qui ha actuat a l'exterior de la mateixa església d'Isil. Aquesta jove creadora arriba al Festival de Cultures del Pirineu per a mostrar Teia, una peça que encara està en procés de creació i que s'inspira en aquesta festa declarada Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. Final a aquesta jornada l'ha posat la cantautora aranesa Alide Sanz. Dues guitarres i la veu d'aquesta compositora occitana ha estat suficient per animar tot el públic que l'ha anat a escoltar al carrer Major d'Esterri d'Àneu.